Va ser bastant difícil saber alguna cosa sobre Dorothea. Va ser una exploradora fantàstica i molt valenta. En qualsevol cas, quan va morir l'any 1951, va restar en l'oblit més absolut. Això sembla un lloc deliciós, i em sap greu no poder quedar-hi més de 2 o 3 setmanes, perquè és molt poc temps per cercar fòssils. Dorothea va dur a terme una tasca pionera i molt engrescadora. Ella es feia dir caçadora de fòssils. Dorothea va trobar un dels animals més extraordinaris que hagin existit mai. El Myotragus va situar l'illa en el mapa científic. El que va fer Dorothea Veit va ser obrir-nos una finestra en el passat. Penso que si tens un objectiu, una ambició, res més no importa.